tips de la birra, de la poesía, de la mala vida i no de la hipocresia. És com pintar Miquel Fetge. Jo somiava amb ser rapper, no astronauta o metge. No entenc de fronteres, jo residisc al món. Em van criar les FARC i ara pertanyo al Vietcong. Els enemics m'envolten, tinc punxant el telèfon. La CIA em busca com si fos un fong. Estic imitat, però no delimitat. Si et dic la veritat, no és ni la meua meitat. Visc marginat d'aquesta societat, instaure solidaritat. Ho faig a caritat, necessite que m'estimes, no que em subestimes. Estic infravalorat com a Espanya les pimes. Això són frases cèlebres, no rimes. Et prometo una victòria si lluites. Què opines? Lluita amb mi, amb el poble costaner, amb el caliu de l'agost, amb el fred del febrer, amb el passat esborrat, amb la veu silenciada, amb el poble massacrat per la paraula violada. I diuen, los países catalanes no existieron. Déu tampoc la vero i tu et tragues tots els credos. Nene, que jo no em trague tot el que veig, ja que el PSOE no és d'esquerra ni Stalin menja xiquets. Jo no faig rap, jo faig revolució. En cada cançó execute reivindicació. La música combativa està bé, però a casa, al carrer, més que instruments es necessita casta. Escric mil i una frase si només em queda amb una, aquella que aconseguisca posar-me-la dura. I ara et preguntes el per què d'este nivell, perquè jo aprèn de Loki, no dels pijos de Grimey. Ok, Mayday, vigila la llei. No sabia que en la Constitució regalaven porres. Eres esclau per estar al seu servei. El calor de la submissió no es cobreix amb gorres. Millor que no lladres si després no mossegues. No sóc simpàtic si davant d'ells t'arrossegues. Escric aquesta cançó de dia ja cegues. Com te ho expliques? No ves la llum a la fi del túnel. Llegir és vida, ignorar és sida. Si el silenci t'incomoda crida, fent-ho gros com Frida, l'Ever és la mida. La política espanyola és mentida. El tirant parlava Iber, jo sóc sincer, el PP és una secta i Rajoy el pregoner, expandint el missatge del capital. Ara ve reventar-los a pedrades és radical. Les meues lletres s'incomoden a de cospedal. Una Isha i Herman Terz en posició fetal. Ni PC ni CUP, visca el PCR. En la democràcia el meu partit és il·legal. Més presos polítics i més polítics presos. Jo no m'oblide de Camps ni tampoc de Bono. Roben i surten il·lesos i nosaltres il·lusos suportant aquestos memos. Que no un palau d'hivern siga la sarsuela, el rei guillotinat i el poble lliurat de cacics com la família Roig. I el meu rumb, ocupar el Mercadona i fer que isca fum directe al coàgul. La ferida sagna, en un sistema just el poble és el qui mana i no la burgesia ansiosa per la pasta, mentre la classe mitjana l'empresari li la casca. Em veu a l'SG però no deixes de moure't. Lluita pels teus drets, no deixes que s'acomoden. Els desnonaments augmenten i tu plores, però abans que suïcidar-te més val que els enfonses. Estimen la tortura i rebutgen la cultura. Mira l'alcalde de Sagunt, quin fill de puta. El pressupost d'una rodona que ara roman buida, mentre el castell romà sembla una ruïna. Aquarius defensa els polítics honestos. Qué casualidad que no sean los nuestros. Adeu cotxe oficial i sóc un àngel, no? I els gravo per lluitar, podrir-se a la càrcel. La democràcia és el vel del feixisme. Allò que criden terrorisme és resistència combativa. Són efectes del capitalisme, que ara el discapacitat siga la policia. La por me la trague amb l'orgull. Qui misèria sembra, ràbia recull. Un estat socialista és el que vull, i que els d'Espanya 2000 els donen per cul.